La família de Ramon Llull va arribar a Mallorca en la conquesta de Jaume I. No me crec que son pares. Que guapo. És igual que seu pare. Com s'anomena? Ramonell. Perfecte. Ramon Llull era noble i duia una vida cortesana. Ramon, anem a practicar els idiomes. Vinga. Has d'aprendre àrab, català, llatí i occità. Rosa, rosa i rosa. Molt bé. Es va casar amb Blanca Picany i van tenir 2 fills. Blanca, ¿em voy a casar amb mi? Per què no? Sí. Sí, me casaré amb tu. Serem molt feliços. Se li va aparèixer Jesucrist 5 vegades. Ah, Déu meu, Jesucrist. Ramon, has de ser un bon cristià. Canviaré de vida, t'ho promet. I va decidir canviar de vida i ser un bon cristià. A partir d'aquell moment va dedicar la seva vida a convertir els infidels. Ramon Llull va continuar escrivint tota la seva vida. Ramon Llull va fer molts viatges. Roma, Nàpols, Messina, Montpeller, París. Vaig a convèncer els musulmans. Hola. Hola, Me fas un favor? digues. Pots convèncer els teus amics perquè vinguin a la meva escola de cristians? D'acord, ho intentaré. Oh, Déu meu, estic fatal. Vaig a morir. Va morir de tornada a Mallorca el 1316 després d'una estada a Tunís. Ramon Llull va ser soterrat a l'església de Sant Francesc de Palma.
ella ellos van a casar. Blanca, Blanca, se van a enamorar y todos dos piensan criar. Entramos en patriarche per tot el Mediterrani i predicant l'Evangeli fa molt gran el seu viatge. Viatjar, viatjar, d'amor i lluny, que els seus viatges han de servir pels seus llibres poder llegir. Viatjar, viatjar, d'amor i lluny, aquest gran fill de Mallorca, filòsof universal, va escriure en diverses llengües, sobretot en català. D'amor lluny encara es viu, amb els seus textos que reviu. La seva obra immortal és el llegat que ens ha deixat. Fins el collón de les flautes. Ah! A man walks down the street, he says, why am I soft in the middle now? Why am I soft in the middle? The rest of my life is so hard. I need a photo opportunity. I want a shot of